Aquesta setmana plourà cada dia. La temperatura màxima serà diumenge de 19 graus, la temperatura mínima serà dilluns de 9 graus i recordeu, malgrat la pluja, el sol sortirà. El dia 4 de maig se celebra el Dia Internacional de Star Wars. Quants de vosaltres en sou fans? Segur que en sou molts. La veritat és que és increïble com aquesta saga, que va començar l'any 1976, quasi 40 anys després, segueix despertant d'interès al públic. I és que les lluites entre Jedi i el Sith donen molt de joc. Ja sabeu, aquest cap de setmana, marató de pel·lis. I que la força us acompanyi. La bandera d'Hondures té dues franges horitzontals blaves que invoquen els dos mars, entre els quals està situat el país i l'oceà Pacífic i el mar Carib, i una franja central blanca que simbolitza la pau. Al centre hi ha 5 estrelles que recuerden les províncies unides d'Amèrica Central: Guatemala, Honduras, El Salvador, Nicaragua i Costa Rica, que van constituir una federació independent entre els anys 1832 i 1841. El mes de maig és el 5è mes del nostre calendari. Es diu així perquè els romans el van dedicar a la deessa grega Maia. És el mes on la primavera arriba al seu màxim resplendor i per això hereu simbolitzar la joventut, l'esperança, la bellesa i la salut. Popularment, aquest mes és conegut com el mes de les flors. Finalment, us volem recordar que a molts indrets es celebren les festes de maig, com ara a Badalona, Molins de Rei o Lleida. Gaudiu-les!